posa a col·lectius vulnerables en perill. La llibertat que anhelem, la llibertat per la qual lluitem, lluiteu, també des del govern, de les entitats, vosaltres, comença per exigir la llibertat dels nostres companys i companyes empresonats. És un deure inexcusable. No hi ha ni un sol motiu, cap de justícia, ni de política, ni de democràcia, que justifiqui que passin un sol minut més a les presons. No els volem a les presons de casa, els volem a casa. Thank you.